el ple municipal va obrir la sessió d'octubre aprovant una moció contra la pobresa. La proposta inclou entre els seus punts demanar a la Generalitat que tingui l'erradicació de la pobresa i la lluita contra l'exclusió social com a prioritat política o assegurar la cobertura de les necessitats bàsiques de la ciutadania. També en aquest ple es va aprovar una moció per garantir els ajuts de beques menjador al Baix Llobregat. El punt estableix diferents mesures a sol·licitar des del Consell comarcal per fer front a la demanda de beques menjador a la comarca. A més, es va aprovar la declaració institucional de les Ciutats defensores dels drets humans i es va donar compte del compliment de la Llei d'estabilitat pressupostària en el segon trimestre de 2013. En el torn de control i fiscalització plenària, el punt de més discussió va ser la moció de Plataforma per Catalunya de condemna al terrorisme d'ETA i en record a les seves víctimes. Amb una esmena que incloia el rebuig a tota mena de violència presentada per altres grups del ple, es va presentar una nova versió de la moció que s'hi va acabar prosperant. També van tirar endavant l'adhesió a la proposta de resolució del Parlament pel pressupost de 2014 presentada pel PP i les mocions de Convergència i Unió de rebutja a la LOMCE i de fer una sol·licitud a Hisenda per aturar la pujada del valor cadastral dels immobles.